amb tots els luxes i comoditats res a veure amb els vols comercials. Aquí, si un vol, pot estirar les cames tot el que vulgui i no fa falta barallar-se amb el passatger de vora per veure qui fa servir els braços del seient. Però per viatjar en jet privat n'hem de preparar uns quants d'aquests. Tot dependrà de la capacitat i les prestacions de l'avió, però l'hora de vol surt de mitjana al voltant dels 2.500 euros. Preus no assequibles per a tothom, però que la minoria que els pot pagar no ha tingut problemes per fer-ho durant l'any passat per volar cap a les illes. De fet, aquí el sector de l'aviació privada ja ha recuperat i fins i tot sobrepassat les xifres d'abans de la pandèmia. De les prop de 23.000 operacions privades que es registraren el 2019, només es va arribar a les 17.000 durant l'any 2020, quan més restriccions a la mobilitat hi havia. Però l'any passat ja se superaren les 32.500 i el juliol és, per excel·lència, el mes de més trànsit aeri de jets privats als tres aeroports illencs. El de l'any passat i només a Eivissa s'hi registraren més de 3.000 moviments. Són, atenció, un centenar de vols cada dia. La xifra davalla fins als 2.500 a Son Sant Joan i els poc més de 400 a Mahó. Una dada a tenir en compte. És el doble, en aquest cas, que el 2019, el darrer juliol, sense pandèmia.